Malgrat es digui el contrari, un dels punts més forts de l'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar els combats. En aquesta sèrie de vídeos els analitzarem basant-nos exclusivament en el manga, l'obra original, i comprovarem com sovint les guies oficials patinaven perquè estaven fetes amb descuit. En aquest vídeo cobriré la segona part del combat contra el Freezer, o el que en termes narratius correspondria a la segona part del nus i el desenllaç del combat. Aquesta part del combat és, per com n'arriba a ser d'èpica, la que al meu parer fa que ens trobem davant d'una de les lluites més memorables de tota la sèrie. Comencem veient els lluitadors implicats. La distribució de les característiques del Goku com a lluitador és la mateixa que al vídeo anterior. La diferència és que ara es pot convertir en superguerrer, cosa que li multiplica la força exageradament. El seu poder ronda els 3 milions d'unitats, sent gairebé el que tindria si fes servir l'atac del Kaito per 10, però sense els inconvenients que implicava fer servir aquella tècnica. El Freezer és idèntic al del vídeo anterior fins que no empra el 100% del seu poder. L'únic que canvia és que després d'entomar la bola Genki ha quedat ferit i el seu poder ha caigut en picat. Segueix sent poderosíssim, però. La cosa es posa més interessant quan decideix utilitzar tota la força. Si el Freezer ja era un dels lluitadors més desequilibrats de tota la sèrie, per tal de poder emprar el 100% del seu poder es veu obligat a dur el cos fins al límit inflant els músculs, cosa que ens demostra que no ha entrenat seriosament ni ha tingut cap combat difícil en sa vida. I això es tradueix en dues debilitats que seran clau. D'una banda, la seva velocitat baixa en relació amb la resta de característiques degut a l'increment de la seva massa muscular. No confondre-ho amb la transformació del Trunks, però. Aquella forma sacrificava gairebé tota la velocitat per obtenir força, i era més lenta que la forma anterior. El Freezer, en canvi, sí que guanya velocitat a l'augmentar el seu poder. Simplement li augmenta menys del que ho hauria de fer si no forcés el cos. De l'altra, i la més important, a l'estar forçant el cos sofreix un desgast que li fa perdre poder pel simple fet d'estar lluitant al 100%. Tan bon punt arriba al punt màxim, el poder li comença a caure, cada cop més ràpid a mesura que va lluitant. Pel que fa al seu poder de combat, no és ben bé el doble del poder que tenia quan estava al 50% de força. Això es deu a que en descompensar-se encara més com a lluitador a l'incrementar la massa muscular, la penalització per descompensació s'incrementa un pèl més. Per la resta d'aspectes, és idèntic a quan no força el cos. El Freezer ha sobreviscut a la bola Genki, un atac que el Goku havia fet tenint en compte que només ho estava utilitzant el 50% del seu poder. I si la primera part del combat havia començat envoltada de tragèdia, aquesta encara ho fa més. El Freezer mata el cor petit i després el Krillin davant d'un Goku que només s'ho pot mirar amb impotència. Bé, el cor petit no el mata del tot, però des del punt de vista del Goku és com si ho hagués fet. Però és precisament aquesta impotència la que li permet desencadenar la transformació llegendària. Paradoxalment, és el fet de no renunciar a cap dels seus orígens, l'ànsia de lluitar dels Saiyans i la bondat apresa dels humans, la que ara li dona la clau per la seva nova evolució com a lluitador, el superguerrer. El Goku es transforma abans el Freezer no pugui matar el Son Gohan, posant-se-li a davant abans que li dispari. Per primer cop, és el Goku que és superior, i la ràbia que sent pel Freezer el fa ser implacable. Comença un intercanvi de cops on el Freezer es veu superat completament, però un cop més es demostra la seva defensa superior, que li permet aguantar els atacs del Goku sense rebre un mal exagerat. Intenta atacar el Goku, primer amb cops i després amb atacs d'energia, però cap no li fa efecte. El punt d'humiliació total arriba quan el Goku es deixa tocar pel raig de la mort del Freezer, i el supera sense rebre gairebé gens de mal. El Freezer, que fins ara havia estat jugant, de sobte es veu superat.
Mai s'havia trobat ningú capaç de raconar-lo d'aquesta manera, i fruit de la desesperació decideix posar punt i final al planeta Namek, sabent que els Saiyans necessiten oxigen per viure i que si el planeta explota el Goku morirà al buit de l'espai. El problema pel Freezer és que bé per instint o bé per error de càlcul, l'atac que llença no és tan fort com creia i en comptes de destruir el planeta sencer només en destrueix el nucli. Una victòria pírrica pels nostres herois, doncs el planeta explotarà tot sol encara que ell no faci res en només 5 minuts. El Goku diu que el matarà en menys temps, però el Freezer encara té un as a la màniga. Només havia estat lluitant amb el 50% de força fins ara, i de sobte passa el 70% agafant el Goku per sorpresa i fent-lo recular. Quan el Goku s'adona que el Freezer encara té més poder, decideix esperar que tregui tota la força, no sense fer-li un joc psicològic per evitar que destrueixi el planeta. El Goku li diu al Freezer que si no ha destruït Namek també deu ser perquè en el fons tenia ganes de lluitar al 100% de força amb algú per primer cop a la vida, compliment que el Freezer torna amb un somriure. Sincerament, no crec que el Freezer tingués ganes d'arribar a aquest punt en cap moment, però sí que és orgullós i el Goku això ho veu i s'aprofita d'aquest orgull per assegurar un últim assalt sense més joc brut. El Freezer acaba concentrant el 100% de força, però és evident que a partir del 70% ha de forçar el cos, i com més a prop del 100%, més s'accentua aquest esforç, arribant a un punt on tenim un Freezer que ha multiplicat la seva massa muscular. El Freezer, convençut de la seva superioritat, llença una ràfega de cops al Goku sense totes les forces, i aquest, que ho veu, es deixa pegar i li segueix el joc. I just quan el Freezer li diu que no ha pegat seriosament, el Goku li torna la vacil·lada amb un estil poc vist en ell. Definitivament vol provocar el Freezer perquè lluiti al màxim. I ho aconsegueix, doncs el Freezer es posa seriós. El combat es reprèn. El Freezer fa una finta al Goku i li llença un Kiai que el desestabilitza. Se li posa darrere per atacar-lo, però el Goku encén la presència i l'esquiva, donant-li un cop de cap i llançant-lo pels aires. Arribem al que sembla que serà el desenllaç del combat, amb un Goku que concentra un Kamehameha amb totes les forces i un Freezer que prepara el seu propi atac. Ambdós concentren les forces fins al màxim i el llencen l'atac. El Goku un raig d'energia i el Freezer ell mateix envoltat d'una barrera prou potent com per igualar el Kamehameha a plena potència. I no només l'iguala, sinó que aquesta tècnica té tanta maniobrabilitat com tingui el propi usuari que l'utilitzi, i el Freezer se n'aprofita canviant de trajectòria, esquivant el Kamehameha i tocant el Goku de ple amb el seu atac, que s'estavella dins d'un llac. El Freezer ja canta victòria i pensa abandonar el planeta per no quedar més tocat del que ja està quan aquest exploti, però just quan intenta marxar, el Goku surt de l'aigua. Però no ha quedat il·lès. A jutjar per com es bufega, ha perdut molta força rebent aquest últim atac. El Freezer, però, no se'n pot estar de provocar-lo i fa un comentari despectiu del Krillin que encén la ràbia del Goku un altre cop, permetent-li recuperar l'energia que havia perdut. Llavors, és quan el Freezer s'adona que el drac de Namek torna a estar viu. Amb les boles de drac de la Terra, el Kaito havia ressuscitat els Nameks morts pel Freezer i s'hi dirigeix a tota velocitat per demanar un desig. El Goku no li pot impedir, però per sort el drac de Namek només entén el namekià, cosa que ja ens havia quedat clara durant la saga, i el desig del Freezer no es fa realitat. Es reprèn el combat entre el Goku i el Freezer, que confiat que guanyarà, accedeix a lluitar cos a cos, l'especialitat del Goku. La lluita segueix mentre el planeta està a punt d'esclatar. El Freezer encaixa un cop al ventre i s'hi torna amb un parell de cops, però el Goku contraataca amb una puntada que el Freezer esquiva inicialment, però que el Goku atura a mig vol i segueix amb una altra puntada que el toca de ple, i un parell de cops més quan el Freezer s'intenta aixecar. Ara és el Freezer que es bufega, i el Goku, per sorpresa, decideix abandonar el combat, tancant així el que seria el nus de la lluita i portant-nos de cap al desenllaç. El motiu pel qual el Goku plega és senzill. El Freezer ja ha perdut massa força i no li pot seguir el ritme lluitant. El Goku mai havia parat de lluitar per un motiu així, però aquest cop és diferent. Ha guanyat de miracle i no precisament per mèrits propis, i tal i com va fer amb el Vegeta, espera poder tenir l'ocasió de superar el Freezer pels propis mitjans.
Li fa un sermó al Freezer, però és evident que sap que no aprendrà la lliçó. En realitat li està oferint una branca d'olivera, cosa que es fa evident quan li diu que s'entreni i que millori la tècnica i que llavors tornaran a lluitar. Però el Freezer és massa orgullós com per acceptar que ha perdut i que li toca fer una retirada estratègica i decideix intentar matar el Goku amb un últim recurs, una mena de Kienzan que pot controlar telepàticament. Els Kienzan i els atacs per l'estil tenen una capacitat destructiva molt superior a l'energia que requereixen, però no són atacs ràpids i el Goku, que ho veu, adverteix al Freezer que no li servirà per a res. El Freezer no fa cas i llença l'atac igualment, i el Goku repeteix l'estratagema que li va funcionar contra el cor petit. Se li apropa directament i s'enlaira a l'últim moment perquè l'atac impacti al Freezer. Però el Freezer s'ho veu a venir i desvia l'atac a l'últim moment, que el Goku esquiva sense problemes però deixant una imatge residual que enganya totalment el Freezer. Queda clar que el Freezer ja no està al nivell del Goku, però aquest no ho accepta i llença un altre atac. Amb 2 discs el resultat segueix sent el mateix, fins al punt que sembla que el Goku hagi de repetir l'estratègia d'abans. La diferència és que aquest cop dispara un atac d'energia mentre s'apropa al Freezer, que perd la visibilitat i el control del seu atac. El Freezer s'enlaira perquè no el toquin els discs, però el Goku el torna a fer caure d'un cop al cap. Tot i que el cop és fort, no fa gaire mal al Freezer, que s'aixeca com si res. El problema, però, és que en aixecar-se tan de pressa es posa just en la trajectòria d'un dels discs que havia llançat, quedant tallat a trossos i perdent tota la força. Ara sí, el combat s'ha acabat, i l'únic que pot fer el Freezer per mirar de sobreviure és suplicar clemència al Goku. Aquest, superant la ràbia que sent pel mal que ha fet als seus amics i empès pel desig de poder-hi tornar a lluitar en un futur, decideix donar-li una última oportunitat donant-li part de la seva energia. El Freezer es recupera. Bé, segueix tallat a trossos, però si més no la seva meitat superior pot volar i parlar. I el Goku decideix marxar passant de les seves provocacions. Però demostrant fins a quin punt li costa prendre la lliçó, el Freezer gasta l'energia que li ha donat el Goku per atacar-lo i intentar matar-lo a traïció. El Goku, però, contraataca amb més força, i ara sí, posant punt i final al combat. Aquesta part de la lluita és sens dubte la millor de les dues. En igualar-se la força del Goku i el Freezer, el Toriyama ens torna a brindar un escenari complex, en aquest cas marcat pel desgast del Freezer i els atacs de ràbia del Goku que li permeten aguantar fins al final. Que si bé no és tan complex com heu vist en la lluita contra el Vegeta, sí que és benvingut en comparació amb el que havia sigut la saga de Namek fins a aquest punt. A més, la idea d'un combat sobre un planeta que està a punt d'esclatar ha de ser, sens dubte, un dels escenaris més èpics que s'hagin dissenyat mai per a cap lluita d'un shonen. Mínim top 3 en ambientacions èpiques ho ha de ser seguríssim. Narrativament parlant, posa punt i final a tot el que s'havia anat desenvolupant durant la saga. L'acceptació per part del Goku de les seves 2 llavors, la Saiyana i la humana, cosa que es fa més que evident durant tota aquesta part del combat. Els atacs de ràbia que li provoquen la seva part humana no només és el que desencadena la transformació, sinó també el que li permeten seguir lluitant malgrat el Freezer agafi avantatge en un inici superant el Kamehame, però alhora la seva voluntat de perdonar el Freezer i no perdre el millor adversari fan que en el millor estil de bola de drap tinguem un desenvolupament de personatge clar integrat a la lluita. El Goku que va néixer a la lluita contra el Vegeta s'ha consolidat aquí. La temàtica del Goku compensant el poder superior del Freezer amb astúcia segueix plenament vigent, tot i que de manera més subtil. El Freezer ja no és tan superior com a la primera part del combat, però seguia tenint el botó de guanyar destruint el planeta, i en canvi el Goku aconsegueix provocar-lo perquè no ho faci i lluiti fins al final. I evidentment, la temàtica del Freezer perdent per la seva personalitat segueix sent un aspecte clau. Provoca el Goku quan tenia el combat a la butxaca i decideix lluitar cos a cos en comptes d'intentar portar la lluita cap al seu terreny. Tenint en compte que el Ki és l'aspecte ofensiu on més destaca i el pitjor del Goku, segurament hauria pogut allargar més el combat o fins i tot capgirar-lo. En definitiva, aquest és un combat que destaca més per les subtileses narratives, n'hi ha una que me l'he reservat pel vídeo del Freezer,
I pel fet de marcar un abans i un després pel que fa a la validesa de l'anime com a adaptació, a partir d'aquest punt s'introdueixen canvis que faran que la idea del Toriyama i la de la versió animada divergeixin cada cop més, que no pas per la seva complexitat. Però el fet que sigui tan èpic ho compensa sobradament i fa que sigui una de les lluites més memorables de tota la sèrie. Bé, crec que ja va ser hora d'acabar l'anàlisi d'aquesta lluita. Espero que hagueu passat una bona estona amb el vídeo i que ens veguem al proper. Salutacions!